una delegació de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, encapçalada per la vicepresidenta del Consell, Mònica Oltra, viatjarà a fi de mes a Grècia, amb l'objectiu de visitar els camps de refugiats de Mitilene i Leros, on alberguen a les persones refugiades procedents de la guerra de Síria. La vicepresidenta i portaveu del Consell ho ha anunciat en la presentació d'una campanya de conscienciació sobre les persones refugiades, en la que ha manifestat l'obligació solidària que hem d'assumir com a poble. A l'altre costat, justet, a la nostra mar, s'està vivint un drama quotidià que el que pretenem des del govern valencià amb aquesta campanya que ara us presentem és que es faci visible i també despertar dintre dels ciutadans i ciutadanes aquesta empatia, aquesta solidaritat, aquesta comprensió, aquest carinyo que fa entendre que tenim una obligació legal, política i moral i humana d'ajudar a aquestes persones. Així mateix, la consellera ha comunicat que aprofitaran aquest viatge per visitar els 6 projectes que la Generalitat té en funcionament en aquests llocs, on actualment es viu una situació insostenible, que des del Consell es vol canviar.